Resolguem ara un exercici de moviment de projectils, o sigui, de tir parabòlic. Llegim l'enunciat. Diu, des d'una alçada de 10 metres es tira una pedra amb un tirador a una velocitat inicial de 20 metres per segon que forma un angle de 30 graus respecte a l'horitzontal segons el dibuix. I ens demana, calculeu A, l'alçada màxima que assolirà la pedra respecte al terra, B, l'abast horitzontal del llançament i C, la velocitat a la qual caurà a terra. Si nosaltres estem llançant una pedra que diguem que en aquest punt abandona el tirador, ho fa a una velocitat inicial igual a 20 metres per segon, i l'angle que forma aquesta velocitat respecte a l'horitzontal és de 30 graus. Nosaltres sabem que aquesta pedra seguirà una trajectòria parabòlica més o menys així, i el primer que ens demanen de calcular és l'alçada màxima, o sigui, aquest punt que assolirà la pedra, diguem-ne, i màxima. Bé, per resoldre aquest tipus de problemes, el primer que farem és, establir un sistema de referència. Jo posaré el sistema de referència aquí, posaré l'eix I aquí, i l'eix X aquí, de manera que aquest punt d'aquí doncs seria l'origen de coordenades, o sigui el punt 0, 0. Llavors fixem-nos doncs que aquesta alçada que ens dona l'enunciat és I inicial igual a 10 metres. Es diu des d'una alçada de 10 metres. D'acord? Bé, per resoldre aquest tipus de problemes, el primer que faré és descompondre la velocitat en els seus components tant horitzontal, Vx, fixeu-vos que Vx serà constant perquè no hi ha cap acceleració horitzontal, i V sub 0i serà aquesta d'aquí, que aquesta sí que anirà variant, ja que està subjecta a l'acceleració de la gravetat, que és vertical, i aleshores començar a fer els càlculs. De fet, pel primer càlcul no necessitem Vx, però ja posats a fer-ho, doncs el calculem. Fixem-nos que Vx partit per V sub 0, pel mòdul de la velocitat inicial, ha de ser igual al cosinus de 30, que per tant Vx és igual a V sub 0 cosinus de 30, o sigui a 20 metres per segon per arrel de 3 partit per 2, que és el cosinus de 30. I això doncs ens dona 17,32 metres partit per segon. Quan a V sub 0i, sabem que V sub 0i partit per V sub 0 doncs és igual, fixem-nos-hi bé, al sinus de 30. I per tant, a V sub 0i, la velocitat inicial respecte a l'eix I és V sub 0 sinus de 30, o sigui, sinus de 30, o sigui 20 per 1 mig, que és el sinus de 30. Això ens dona 10 metres per segon. Per tant, la velocitat inicial en l'eix I és de 10 metres per segon. Bé, per trobar aquesta alçada màxima, o sigui l'apartat A, el que hem de veure és a quina condició s'ha de donar perquè la pedra arribi a l'alçada màxima. Adonem-nos que la velocitat vertical al principi és positiva, però va disminuint fins que arriba a un punt que comença a ser negativa. I és en aquest punt on la velocitat vertical és 0 que la pedra assoleix l'alçada màxima. Aleshores aquí podem triar dos enfocaments. El primer que triaré és trobar el temps que triga a arribar aquí i després trobar l'alçada. Fem-ho pel primer mètode. Fixeu-vos, jo poso l'equació de la velocitat. Velocitat I
és igual a menys gt més velocitat inicial i, val? I busco en quin instant t la velocitat i és 0, o sigui, quan està aquí, val? O sigui, igualo això a 0. De manera que poso que 0 és igual a menys gt més b sub 0 i. Ara, arreglant això, passo això que està restant a l'altre costat sumant i tinc que gt és igual a b sub 0 i. Per trobar l'instant t en el qual la pedra arriba dalt de tot, l'únic que faré és passar aquesta g que està multiplicant a l'altre costat dividint, seria b sub 0i partit per g, o sigui 10 partit per 9,81, i em dona que al cap de 1,019 segons aproximadament la pedra arriba a aquest punt, val? Ara l'únic que haig de fer és trobar aquest punt, i això ho farem l'equació de i, de la posició i, trobant aquesta posició i en aquest instant t. Recordem que i és igual a menys 1 mig de g a t quadrat més b sub 0 i per t més i sub 0. Val? Aleshores això, si substituïm els valors, tenim que això és menys 1 mig de 9,81 per t, que és 1,019, al quadrat, més 10 metres per segon, com hem calculat aquí, val? Pel temps, 1,019, més 10 metres, que és aquesta i inicial. Si fem els números, ens dona que i doncs, és igual a 15,1 metres aproximadament. O sigui, aquesta i màxima és igual a 15,1 metres, i de passada també hem calculat que el temps que triga a arribar aquí és de 1,019 segons, d'acord? Bé, un segon enfocament que li podem donar al problema és utilitzant aquella expressió que ja coneixem, que és que la velocitat final en l'eix i al quadrat menys la velocitat inicial en l'eix i al quadrat és igual a 2a increment de i, que en el nostre cas doncs, a és menys g, menys l'acceleració de la gravetat, per tant seria menys 2g increment de i, la velocitat final i, o sigui la velocitat a aquí és 0, i per tant podem escriure que menys velocitat inicial i al quadrat és igual a menys 2g increment de i. Val? Ara veiem que aquests dos menys se'n van, sí? I si passem aquest 2g que està multiplicant a l'altre costat dividint, doncs tenim que l'increment de i és igual a la velocitat inicial i al quadrat partit per 2g. Ara, substituint, tindríem que 10 al quadrat partit per 2 per 9,81 ens dona aproximadament 5,1 metres. Val? També sabem que increment de i és igual a i final menys i inicial, i que per tant la i final és igual a la i inicial, això està restant, passa a l'altre costat sumant, més l'increment de i. O sigui, gràficament, l'increment de i seria això d'aquí, perdó. A veure, ara,
de i doncs, seria això fins aquí, val? Increment de i. Val? Aleshores, això és igual, per tant, a 10 més 5,1, que és igual a 15,1 metres. Ja veiem que de les dues maneres el resultat, agafem l'enfocament que vulguem, la i final és de 15,1 metres. Bé, perquè el vídeo no surti molt llarg, ho deixaré aquí i els apartats B i C doncs ja els resoldré al proper vídeo.